En nom del grup parlamentari socialista té la paraula l'il·lustre diputat Miquel Iceta. Gràcies, president. Per afegir-me a l'agraïment a Unitat contra el Feixisme i el Racisme per la seva compareixença, però molt especialment per la seva tasca. El nostre grup comparteix la preocupació sobre la presència i l'extensió de l'extrema dreta organitzada i sobretot amb el foment de discursos basats en l'odi, la por i l'exclusió que, per desgràcia, prenen cos massa sovint entre nosaltres, a la nostra pròpia societat, així com altres països europeus. Estem amb vostès en la lluita contra la impunitat i sobretot per combatre aquest feixisme que es disfressa, que moltes vegades vol aparèixer com un discurs polític ben intencionat, que diu primer els de casa, com si el de casa fos l'únic important i com si es pogués establir una frontera entre els que són com nosaltres i els que són diferents. Des d'aquest punt de vista, aquest nacionalisme extrem, aquest etnicisme que determinats moviments utilitzen, ha de ser combatut per tots, no només per vostès, sinó també per tot el conjunt de partits i institucions. Des d'aquest punt de vista, és veritat que en el nostre país semblen arrelar-se determinats grups que utilitzen aquest discurs i que moltes vegades no troben una adequada resposta per part de les forces polítiques, de les institucions i del conjunt de la societat. Jo recordo a la darrera campanya municipal, aquest grup Plataforma per Catalunya, un dels seus elements de publicitat més utilitzat era un xec a nom d'una persona magrebina, suposo que evidentment inexistent, i era un xec fals, però amb aquesta idea que des de les institucions s'està protegint en excés a persones que no han nascut aquí o que viuen entre nosaltres des de fa relativament poc. És aquesta l'arrel dels discursos racistes i xenòfobs i és veritat que en el nostre país, donat a la proximitat geogràfica, tenen també un contingut islamòfob que moltes vegades pren formes molt diverses, algunes d'elles poden semblar fins i tot ben intencionades o educades, però tenen com a fons el traçar una frontera que no es pot franquejar entre nosaltres, que som com hauríem de ser, i ells que són diferents i que d'alguna manera ens volen prendre el lloc a la societat, les possibilitats, les oportunitats de desenvolupar-nos. Des d'aquest punt de vista, manifestar novament el nostre compromís amb la idea de que no poden passar aquests discursos, de que no es pot deixar que s'organitzin, que no es pot deixar que guanyin presència social i que convé mantenir una actitud constant de combat i de denúncia contra aquests discursos absolutament racistes, contra aquests rumors que alimenten les pors i que l'únic que intenten és endreçar unes persones contra unes altres, uns sectors contra uns altres i trencar la solidaritat social per fer possible una societat més justa. Jo només el que volia és afegir, mantenir el nostre compromís polític amb aquestes idees i amb aquesta lluita i demanar que a la seva segona intervenció si ens pogués precisar una mica quina mena de col·laboració específica es podria establir entre una institució com el Parlament i la tasca que vostès estan tan dignament portant a terme. Moltes gràcies. Gràcies, senyor diputat.